La paz para mí significa vivir en un territorio tranquilo. Peace is حرية فلسطين. تغيير هنالك فتنة. Arran de la repressió que vam patir tant això en els judicis del procés com en el moviment estudiantil i tal, a mi personalment em costa poder expressar aquestes idees pel carrer perquè és que tenim molt la vivència i el trauma de quan anàvem a batxillerat, qui no havia rebut una pilota de goma havia rebut una identificació policial i això com a generació ens ha generat molt d'impacte, però al final és una cosa que hem de fer perquè, malgrat la repressió, que no ens treguin l'espai que és nostre i que ens l'hem d'apropiar. For us, activism is like directly linked to protesting in the streets, calling for Palestinian liberation. Each protest would take to jail so many people. Like for instance, if it was a protest of 100 people, they would for sure take 10 people in jail. Actualmente nos podemos expresar y pues no por esto va a haber una represión cuando manifestamos nuestro sentir o ideología, pero es cierto que los líderes sociales como tal que defienden una causa han sido perseguidos, cazados y asesinados. En el 2021 en Cali y Colombia hubo algo que fue el estallido social, donde los jóvenes alzaron la voz ante inconformidades que se estaban presentando en problemáticas sociales, y en uno de esos enfrentamientos en el estallido social murió nuestro compañero que se llama Jaime Rosas, y en honor a él pues nombramos a nuestra Assemblea Permanente Jaime Rosas. O sigui, el que és molt important és tenir l'espai de suport per poder mantenir activitat política mentre no patim repressió, no? O sigui, la repressió realment no tries tu si la pateixes o no. Qui l'ha d'exercir l'exercirà perquè és la seva voluntat, però el que tu n'has de fer és resistir-la. I try to do collective stuff more. We have this clear image of liberation that is not. It's always interconnected with liberation of all Palestine through social projects, through projects that we do with the youth in general, raising awareness of our cause and the fact that we have to stay in touch with our identity and not to get Zionism to separate us more as Palestinians. So yeah, we try to make these places work. They don't just exist, we have to make them happen.